Doncs el tema de la resiliència és un tema que avui en dia està molt de boga, però realment la resiliència ens hauria d'interessar sempre. I us voldria fer una metàfora, que és un petit conte, si us sembla bé. Aquest conte és de Lucas Maliassi i ell el que explica és que havia un pescador que anava al riu i es va trobar un home que li feia senyals, diu, ui, algú m'està saludant. I quan s'apropa i diu, ui, no, és algú que hem de salvar, i es posa a salvar-ho. El salva i quan estaven allà els dos, resulta que venen dues persones més també pel riu, i diu, ostres, el hem de salvar, i els salven. I quan salven aquests dos més, veuen 5 més que estan venint, i així successivament. Tant era així que inclús es van professionalitzar i que teníem la persona més forta que entrava dins de l'aigua per ajudar a salvar, havia l'espera en primers auxilis, que és el que tenia i tal. Fins que va arribar un moment, clar, que era tan insostenible que alguns van pensar, escolta, i si anem a l'inici del riu a veure què passa? I van anar a l'inici del riu i van trobar justament que hi havia un pont que estava malmès i que allí la gent relliscava i queia. Doncs amb la resiliència passa el mateix. Moltes vegades pensem en la resiliència com aquest anar a salvar quan ja estem ofegant-nos i justament la resiliència l'hauríem d'estar treballant també al principi del riu. Per tant, la resiliència, si volem treballar-la, fomentar-la, promoure-la, hem de treballar abans, durant i també després. Avui en dia, amb tot el tema de la pandèmia, és un tema que ens està preocupant molt i és evident pel nostre benestar que ens preocupem, però és un tema que hauríem d'estar treballant des de sempre. Des de sempre significa des que estem inclús a la panxa de les nostres mares, perquè també està molt relacionat i se sap que si un nen o una nena, quan està dins de la seva mare, aquesta mare està estressada, això farà que després pugui ser més o menys resilient. Això tampoc no vol dir que si aquesta mare ha tingut estrès perquè està vivint una guerra o perquè està vivint una situació molt conflictiva, no significa que ja quedi marcat de per vida i que el nano no pugui ser mai resilient. Sempre hi ha un component genètic, però no estem determinats genèticament. I això és molt important en la resiliència. Quan parlem de resiliència, i moltes vegades ja estem fent un ús que també es converteix en un mal ús del concepte de resiliència, sembla com si la responsabilitat fos nostra, de dir, tu com pots ser resilient, sigues resilient. Clar, però estem en un context que no ens facilita moltes vegades el ser resilient. En si els experts el que diuen és que hem passat d'un món VUCA, d'aquest món volàtil, incert, ambigu i complex, ara estem en un moment BANI. I BANI, justament, amb les sigles en anglès, vol dir això, que estem en un moment d'alta fragilitat. La pandèmia ens ha ensenyat que som vulnerables, que som fràgils, però d'aquesta fragilitat o aquesta vulnerabilitat hem de fer virtut. Hem de treure tota aquesta saviesa i sentir-nos fràgils que no sigui com una llosa de dir, ostres, i ara què faig amb això? Sinó tot el contrari, de dir, bé, som vulnerables, som fràgils, però també tenim una sèrie de fortaleses que podem aplicar a partir d'aquí. La A és l'ansietat. Estem en un context amb molta ansietat. La Covid ens ha portat aquest sentiment d'angoixa i d'ansietat. I aquesta ansietat, sobretot, és perquè com a éssers humans som els únics que podem veure el futur o fixar-nos en el futur i estem en un i si, com si, i això ens crea molta angoixa. Per tant, una de les estratègies per treballar aquesta angoixa justament és fixar-nos més en l'ara i aquí. Qualsevol estratègia que ens ajuda a ser aquí, presents, en aquest moment, i no estar tan preocupats per un món que és incert, doncs ens ajudarà. Veurem també després que la resiliència té molt a veure amb el futur, però a poc a poc. La N del BANI és la no linealitat. La no linealitat significa que moltes vegades hem cregut que la vida és com una línia recta, i avui en dia sabem que justament tenim moltes batzegades, tenim moltes ondulacions a la nostra vida
i com a humanitat, no? Que no és tot lineal, sinó que les coses són justament no lineals. No? I aquí, per combatre la no linealitat, tenim l'EDRAC, no? Que és el gran referent en conflictes, no? En aquest cas, però que ens dona una lliçó sobre la imaginació moral. No? I ell el que diu justament és com tenim aquesta mirada de possibilitat, no? D'allò que no podem preveure, de com podem imaginar que pot arribar a ser. I la I és d'incomprensible, la I d'Albani és d'incomprensible. I això també ens dona com una lliçó, perquè moltes vegades pensem que ho hem de comprendre tot, que ho hem d'abarcar tot, que el món és totalment comprensible pels humans. Ens venen a ensenyar aquestes circumstàncies que no podem tenir el control de tot i no passa res. I no passa res. Doncs jo crec que aquest seria com el context en el que estem vivint, i llavors en aquest context com podem ser resilients? Si tot és tan complex, com si tot és tan angoixant, com podem ser resilients? Doncs una de les coses que també ens va ensenyar molt la pandèmia és aturar-nos. Hem dit l'estar presents. La resiliència, segons el Van Stendel, seria aquest realisme de l'esperança. Per tant, té aquests dos moviments. El realisme significa entomar això que ens ve. Si és una malaltia, si és aquesta situació de la pandèmia, si és quedar-se sense feina o quedar-se sense parella. Evidentment, aquestes coses no ens agraden, però les tenim. Llavors, com fem front? I partim d'aquest realisme. Si jo amago aquest realisme, si jo l'ignoro, evidentment no podré tirar endavant la resiliència. Perquè moltes vegades diu, és que a aquesta persona li costa ser resilient. Sí, però que moltes vegades és justament per negar aquesta situació. Si jo la nego, si jo tinc una ferida i la nego, al final gangrenarà. Per tant, el primer que has de fer és ensenyar la ferida. I aquest primer pas a vegades costa molt. I el segon pas, hem dit el realisme de l'esperança, per tant, és projectar futur. I projectar futur significa, molt bé, jo aquesta situació no la volia, però està aquí, i ara jo què vull fer amb això? Jo sí que tinc el poder de decidir què faig jo amb això. Com jo visc a partir d'aquesta cosa que m'ha vingut o d'això que se me n'ha anat. I això sí que és cosa nostra. Per tant, sent conscients, la introspecció és un element clau de la resiliència. Llavors, ser conscients d'on estic i a partir d'aquí també com vull prendre la decisió de com vull viure és essencial per la resiliència. El podem treballar de moltes maneres. Primer, això, sense angoixar-nos, perquè l'angoixa no ens ajuda a prendre bones decisions. Llavors, aquest futur el podem fer, mira, una estratègia molt senzilleta que es fa, per exemple, amb nens, ho dic per anar una cosa molt pràctica. Els nens que viuen un tsunami, un terratrèmol, una cosa així com molt contundent, se li fa fer un dibuix de la teva casa abans del tsunami o abans del terratrèmol, i és una caseta amb tots els detalls, tots els colors i tal. Diu, ara dibuixem la casa durant, i durant el terratrèmol, el tsunami, el que sigui, te dibuixen, clar, una casa molt minimalista, amb blancs i negres i tal. I ara dius, ara dibuixem la casa i depèn de l'edat li pots dir dintre de 3 dies o dintre d'un any o dintre de 5 anys, depèn de l'edat poden anar més enllà. I tornen a fer una casa amb detallets, amb coloraines i tal. I ells entenen, en aquell moment, se n'adonen de veníem d'aquí, ara estem aquí, però hi ha un futur, hi ha un demà. O sigui que això no és on ens quedem, sinó que hi ha una esperança. Llavors, això és un exercici per nens. Qualsevol exercici que puguem fer de dir, com tu t'imagines dintre de 3 anys, com t'imagines tu dintre de 5 anys, i ara, què hem de fer per aconseguir això? La resiliència té molt a veure també amb el sentit de la vida. Si jo tinc clar el meu sentit de la vida, serà molt més fàcil que me'n surti. Si no tinc clar el meu sentit de la vida, em costarà també agafar-me a aquesta esperança, a aquesta construcció d'esperança. Això és un exemple per treballar amb més petitons. Després, clar, tenim molts testimonis, com estaran a les jornades, de persones que
han passat per algun procés de resiliència. Jo us explicaré ara un cas, perquè acabo de fer un cafè amb ell. El cas és el del Jordi Diz, que és un noi superbé, treballant en parella, i que té un accident de moto. En aquest accident de moto és un tornar a començar, i és un tornar a començar de zero. De zero en tot. Com ell ha arribat ara a ser conferenciant, a poder donar el seu testimoni justament a altra gent. Doncs un dels poders que té la resiliència, o que fa que nosaltres puguem promoure la resiliència, és el renarrar. Quan nosaltres agafem la nostra història de dolor i li podem donar un altre sentit, i nosaltres podem ser referents d'altres persones que estiguin en aquesta mateixa situació, aquesta renarració de la meva vida fa que jo pugui promoure la meva resiliència. I d'aquests testimonis tenim molts. Com dèiem que era el realisme de l'esperança, el realisme significa acceptar aquesta situació, no minimitzar-la, ni resignar-nos, sinó entomar-ho. O sigui, clar, ningú vol que se li mori un fill, evidentment ningú vol, això està claríssim. Però ho has d'entomar, o sigui, la vida és així, la vida te dona aquestes situacions i has d'entomar-les. Davant d'una mort, que és el més greu, diguéssim, clar, tu has de fer un procés de dol. I el procés de dol l'has de tancar per seguir amb la teva vida i per seguir amb la resiliència. Si jo no he acceptat aquesta mort, per exemple, quan se'ns mor algú i deixem l'habitació tal qual, aquí no hi ha una acceptació de la mort. Si no hi ha aquesta acceptació, no podré ser resilient respecte a això. Llavors, clar, el primer és destapar la ferida. Per això no pots ser resilient instantàniament, no pots. És que necessites fer el teu procés de dol i necessitaràs el teu temps. La resiliència la podem definir de moltes maneres. En si és un concepte, un constructe que ha anat evolucionant amb els temps. Els primers estudis parlaven més des d'una mirada molt personal de la resiliència i ara parlem més d'una resiliència comunitària, d'una resiliència, un país resilient, un estat resilient, una escola resilient, una mirada molt més àmplia. La resiliència més clàssica parlaria d'aquesta capacitat que tenim de sortir enfortits d'una situació adversa. Amb el Jordi Graner i jo portem aquest concepte més enllà i parlem de la resiliència generativa, que és aquella que abans que pugui passar alguna cosa, tu ja estàs veient les possibilitats. O sigui, anar dalt del riu, no esperar a estar a baix del riu. Llavors, té aquesta visió una mica més proactiva de la resiliència, no esperar que hi hagi una adversitat per ser resilient. Per bo per dolent, la vida sempre ens va portar dificultats, siguin d'una categoria o d'una altra, però adversitats a la vida segur que tindrem. Per tant, haurem de ser resilients perquè la vida ens demanarà ser resilients. Ara bé, abans que vingui una més gran, potser hauríem d'anar assajant aquestes petites adversitats que potser no li donem aquesta categoria, però, per exemple, que un nen no li conviden a una festa és una adversitat per ell. Però si llavors, en aquesta adversitat, com a pares, perquè els nostres fills no pateixin, li diem, tu tranquil, que jo vaig a parlar amb la mare o el pare o qui sigui, i tu vas a aquesta festa i jo li solvento el problema, no li estic deixant a ell ser resilient. Per tant, el que hem de fer és, davant d'aquestes situacions que ens va donant la mateixa vida, buscar aquestes estratègies per en sortir-nos i anar aprenent gradualment d'això. No esperar que sempre hi hagi algú altre, aquest adult al món, que ens solventi la papereta. La resiliència s'hauria de treballar a casa sempre i a les escoles, evidentment. Però igual que treballem l'assertivitat o treballem l'empatia i ningú ho posa en dubte, la resiliència és clau i més clau en aquests moments que ens han tocat viure i els que previsiblement ens tocaran viure. La resiliència, el bo que té és que es pot treballar, el dolent que té és que no és unifactorial. No és allò, mira, treballo això i ja està. No. Llavors,
Quines són els factors claus que podem estar fent o treballant per promoure la resiliència? Hem vist, per exemple, la importància del sentit de la vida. Si estem parlant d'una escola, seria la missió o la visió d'aquella escola. O com a família, quins són aquells valors que ens orienten com a família. Un element altre clau, molt clau de la resiliència, justament és la xarxa. Si jo tinc una bona xarxa i a mi em passa qualsevol cosa, aquesta xarxa me sostindrà i si és tan forta que inclús no em deixarà acabar de caure que m'estarà tirant cap endavant. Per tant, tenir una bona xarxa és clau per la resiliència. I la xarxa la podem teixir a casa també i la podem teixir en diferents contextos. L'autoestima també és clau per la resiliència. La iniciativa, saber que jo puc fer front a això. La introspecció, o sigui, aturar-se, mirar cap endins, analitzar què m'està passant, cap a on vull anar, tot això també és clau. La creativitat que ens ajuda a veure possibles sortides quan no veig ninguna sortida. Si jo soc una persona supercreativa, davant d'aquesta adversitat, potser jo dic, bé, per aquí no, però tinc aquesta oportunitat o possibilitat. Jo veieu que hi ha molts. El sentit de l'humor, que no el tenim mai en compte. El sentit de l'humor és clau per la vida, però és clau per la resiliència. El treballem a classe, el treballem a casa, perquè l'humor el que ens ajuda és justament a veure en perspectiva allò que ens està passant. I si jo em puc riure del que m'està passant, jo he desdramatitzat molt la situació. L'humor hauria de ser una de les eines pedagògiques que a més hauríem d'utilitzar. I no li donem valor perquè no és seriós, l'humor, però és molt seriós l'humor. La resiliència és un procés. Llavors tenim casos de gent que ha sigut resilient i en un moment de la seva vida deixa de ser-ho perquè potser ja no té xarxa, perquè la seva autoestima està fluixeta, perquè ha deixat de tenir aquest sentit de la vida. Vull dir que tu pots ser en un moment resilient i en algun altre moment no ser-ho. Ara bé, quan tu has passat per una situació molt complicada i t'has en sortit, clar, tot això són eines que tens a la teva motxilla. Així, per exemple, quan la gent gran vam entrar en la crisi del 2008, la gent gran que ha passat una guerra va dir, bueno, va, es va arremangar i va dir, pitjor que una guerra no serà. Quan tu has passat per situacions així, realment és... El Boris Cyrulnik parla de l'orgull, a dir, ostres, me n'he sortit, i això és com, va, I llavors quan has de fer una altra prova és com dient, va, vinga, som-hi. Que no ho vols, perquè evidentment no vols tornar a passar, a patir i a passar per això, però com a mínim te't sents autoestima, amb aquests recursos de dir, clar, aquí vinc. Molta gent quan parla d'emocions parla de resiliència. Per mi la resiliència no és només una emoció, perquè té molt més a veure amb les funcions executives, per exemple, que purament amb les emocions, però sí que hi ha moltes vegades que van com molt a la part de la resiliència. I per mi això té molt més a veure amb la presa de decisions, per tant, amb les funcions executives, perquè és prendre les riendes de la vida i decidir cap a on vols anar. Per mi el constructe més important seria la presa de decisions com a constructe. Les emocions, clar, la resiliència té molt a veure. Nosaltres vam jugar a analitzar la relació que hi havia entre resiliència i neurociència. I llavors vam veure que hi havia molts elements en comú, per exemple, tot el tema de l'estrès, tot el tema del vincle, que és important tant en una com l'altra, tot el tema de les emocions, evidentment, i després tot el tema de les funcions executives. O sigui que hi ha molta relació entre la neurociència, la neuroeducació en aquest cas, i la resiliència. I les emocions, clar, són un element clau perquè jo he de connectar amb aquest estat, com estic, i què faig amb aquest dolor, o què faig amb aquesta ràbia, o què faig amb aquesta por que puc tenir transitant aquest procés de dol cap a la resiliència. Per tant, sí, clar, tenen molta relació. Però no només és qüestió d'amígdales,
sinó que és molt més de funcions executives. A nivell personal, saber que podem ser resilients, que si en algun moment de la nostra vida no podem ser-ho, també és natural, perquè moltes vegades com que tenim aquesta mirada de fixa, no soc ni capaç de ser resilient, per tant ens hem de permetre que en algun moment de la nostra vida no podem ser-lo, per això, perquè el context és el que és i perquè jo potser en aquell moment no estic en les millors condicions de poder-ho ser. I després que jo puc ser un tutor de resiliència. I ser un tutor de resiliència a vegades no te n'adones del bé que pots estar fent a una altra persona. A vegades només sent-hi, estan allà incondicionalment. Vull dir que tenim molt poder, no només per nosaltres, sinó també per la resta de la gent. A nivell comunitari jo el que diria és això, aviso para navegantes, que la resiliència és un concepte molt potent, però que no hem de fer un mal ús, no hem de fer un mal ús del concepte de resiliència. Resiliència no significa com tu pots, tu t'espaviles, ans al contrari. La resiliència, si té quelcom, és quelcom comunitari. Al Boris Cyrulnik li preguntaven què cal per ser resilient i diu un altre. Per tant, els necessitem els uns als altres i la xarxa és bàsica. Jo crec que moltes coses de la pandèmia també ens van ajudar a entendre el poder dels altres, del nosaltres. I a nivell polític que no banalitzin aquest concepte, que no el banalitzin ni l'utilitzin per quedar bé, sinó que l'utilitzin justament per fer xarxes perquè es pugui promoure la resiliència a les comunitats, a tot arreu.